Nosaltres hem volgut conèixer un nou espai a Barcelona dedicat a les petites empreses i projectes emprenedors que volen créixer. Ho fan donant-los instruments, però sobretot amb el treball col·laboratiu, una tendència que genera beneficis immediats per als usuaris. Qui ha visitat aquesta experiència és el nostre company en Pere Bosch. Un dels nous recursos per a emprenedors que hi ha a Barcelona és Betahaus, un concepte vingut d'Alemanya que s'ha inaugurat aquest any 2014 aquí a Barcelona i que s'ha convertit sobretot en centre de la comunitat internacional. Jordi, què tal? Hola. Bona tarda. Com estàs? Ensenya'ns una mica què és Betahaus. Sí, home. Explica'ns per començar què es fa aquí. Què es fa? Bueno, aquí es fan moltes coses, no? Aquí el que tenim és una comunitat gran, no? de creatius, d'emprenedors, no? I el que fan és que cadascú doncs, desenvolupa la seva tasca. L'objectiu és intentar doncs, que el desenvolupament professional i personal no, tingui un lloc a la ciutat de Barcelona. Vosaltres què us oferiu? Què és el que venen a buscar aquí? Una de les necessitats bàsiques és que necessiten un lloc per treballar que no sigui casa seva. Això és essencial perquè pots estar fent durant un temps, però a partir de X temps, depèn de cada persona, doncs et comences a notar que t'aïlles, etc. I aquesta és la nostra oficina. Sí, bueno, hem agafat aquest espai perquè, clar, treballàvem cadascú a casa nostra i ens estava un espai per treballar junts. I aquí esteu fent quin tipus de videojocs? Bueno, ara estem fent un joc per Google Glass. Vale? Abans de que comenci, de que surtin, pues, bueno, hem començat a fer aquest joc per ser un dels primers. No? Vosaltres sou Tawari, una empresa d'aquí de Barcelona. Exacte. Que us dediqueu precisament a fomentar el cultiu ecològic. El que fem és una pàgina web que posa en contacte directe productors d'alimentació ecològica amb consumidors. El que intentem és crear comunitats de consum per posar en contacte directe productors i consumidors i que hi hagi intermediaris en aquest acte de compra. Per què esteu aquí i no en una oficina que sigui només vostra? Mira, primer pel cost, perquè nosaltres som dues persones treballant ara mateix a Tawari, les dues fundadores, i no ens podíem permetre llogar una oficina a temps complet nosaltres. I després també clients, potser, no? Tenim també, surt alguna oportunitat, però alguna altra que potser es demana un pressupost per a un client que té. No és només el fet de ja no estar sol, no? Sinó que a més se t'obren una sèrie un ventall de possibilitats, de descobriments, en els quals la gent doncs, té la possibilitat de treballar en projectes comuns, no? I aprofitar ofertes de treball que venen des de la pròpia comunitat. Perquè som tots petits aquí, doncs ens ajudem força. Vull dir, tots tenim una mica els mateixos problemes. Us podeu identificar els uns amb els altres. Sí, exactament. Quin tipus de problemes, per exemple? Potser a nivell legal, per exemple, o a nivell tècnic. Si no sabem com fer alguna cosa tècnicament, ens podem demanar algú. Com que som dues, moltes vegades demanem a la gent de la comunitat Betahaus que ens doni feedback, no? De dir, mirem, trobat això, aquesta estratègia de comunicació, què opineu? Perquè aquí tens experts en tots els àmbits, tant a nivell de tecnologia, com a nivell de comunicació, com a nivell de disseny. Sí que tens a l'abast 5 o 6 persones que poden donar una opinió superpotent en el que estàs tu treballant el dia a dia. Hi ha molt bona energia, hi ha moltes sinergies. Llavors, bueno, és el que més em va cridar aquest espai. A part de la seva flexibilitat, perquè s'adapta molt a tu. Vull dir, jo ara mateix estic pintant, no? I ara mateix penso en emprenedora i hi ha un motiu per això i s'adapten a mi. Jo necessito pintar ara per poder financiar el meu projecte, no? A través de la venda dels quadres. El vostre èxit aquí a Betahaus seria que la gent que ara està treballant aquí acabi marxant i es muntin el seu propi espai? Doncs sí, és una de les coses que més ens agrada, que la gent marxi. Llavors, quan la gent marxa, acostuma a marxar perquè ha trobat una feina, no? La seva idea ha crescut i nosaltres no li podem oferir el que necessita o, si més no, senzillament pues, decideix que la seva etapa en un espai tan nòmada com el que és Betahaus on s'ha acabat. Seguim endavant amb més qüestions del 324. No sé si es passa a vostès. Sí, aquesta és fantàstica. Una gran notícia, les millors polítiques d'ocupació que es poden tenir és la gent inventant, enginyant-se, perquè és que la crisi, les millors coses que poden sortir és aquesta cara d'animació, d'enginy, de buscar la solució a problemes i de trobar la possibilitat de sortir d'un espai com aquest. Jo trobo que és la millor notícia del dia. Són idees que crien idees, de fet. No? Absolutament. La visió és en sentit positiu. Sí. No? Absolutament positiu. De molts casos, els emprenedors no només han de tenir iniciativa per tirar endavant un negoci, sinó també per poder ells mateixos viure en aquest context que representa el ser un emprenedor. Doncs això, per indallar-te, sí. Està bé. Els anava a fer una pregunta. Moltes vegades necessitem enquestes per constatar coses
coses que ja percebem en el dia a dia. I això és el que passa amb aquesta enquesta de 1.360, no sé si la coneixen, però ara ho explicarem als nostres telespectadors. El 70% dels espanyols combat la pujada de preus adquirint només productes bàsics i evitant la compra d'articles de luxe. La crisi, en definitiva, ha afegit més valor a l'esforç per guanyar diners. Tothom, però, espera que la tempesta escampi per recuperar el consum d'altres temps. La informació de Josep